Bon dia! Bon dia! Algú sap quin dia és la setmana que ve? Alguna cosa important que passi la setmana que ve? Carolina? El dia de la dona. El dia de la dona. I què passa el dia de la dona? Per què el treballem? Per què el podem treballar? Què vam fer l'any passat, el dia de la dona? Un treball sobre una dona científica. Dones científiques, molt bé. Aquest any el tema va una mica diferent i aquest any va sobre les tasques domèstiques. Tasques domèstiques. Què són tasques domèstiques? Laura? Per exemple, planxar la roba. Planxar la roba. Qui ho fa a casa teva, planxar la roba? La mama. La mama. Bianca, per exemple, I els llits. fer els llits. Qui fa els llits a casa? La mama. La mama. Lea? Rentar plats. Rentar plats. Qui renta plats a casa? La mama. La mama. Aia? Cuinar. Les I aquí m'aixecarem. Els Els pares, hem de ser supercrítics amb els pares a veure si ens ajuden a casa. Sí? Sí. Us reparteixo l'esquelet en blanc, us poseu en grups i comencem a pensar coses que podem dir, com fem la introducció, quins plantejaments fem, preguntes, som-hi. Pensant com l'omplim. Sí? Hem de pensar en diverses coses. Una, el primer tenim el youtuber, per tant, què li farem dir a aquest youtuber? Què dirà? Tot el que dirà. Segona columna, la caracterització, què farà? De quina manera farà el mico, què farà, si cantarà, si ballarà, si s'enfilarà dalt d'una cadira, què farà? Tenim aquí el temps, quant de temps necessitem per fer cada trosset de vídeo. Sí? Generalment, com que ha de durar 1 minut i mig o 2, ha de durar segons això. Sí? 5 segons, 6 segons, 8 segons, 10 segons. Això nosaltres potser pensem que durarà 5 i en necessitem 10. Per tant, el temps és una mica així relatiu. Plànol. Si la càmera, si l'iPad enfocarà de molt a prop, com es veu si enfoca de molt a prop? Primer pla. I si enfoca una mica més lluny? Mig pla. I si enfoca de dalt? Picat. I si enfoca de baix? Contrapicat. Contrapicat. Sí, tot això ho hem de preveure. Que després a l'hora de fer-ho potser no és ben bé com havíem programat, però hem de tenir una mica la idea. S'entén bé? Sí. Molt bé. Sí? Nosaltres tindrem una idea per ajudar els editors. Tota la feina no ens hi podem donar a ells. Els hem d'ajudar una mica, però un cop ells ho facin, potser veuen una emoticona que nosaltres no recordàvem, que no se'ns ha acudit. S'entén bé? Sí. 1 minut per parlar, a veure què podem posar, com ho diem, com ho fem. Tots els tipus de noms que, per exemple, pares, nois, noies... Clar, busquem sinònims de la paraula pare. Vosaltres heu dit la mare, la mare, la mare. I al final heu fet una pregunta. Sí. Què hi ha aquest mà? ¿Qué hay alguien más? Llavors, per exemple, podem dir ei, papes! Papes, al·lots, nens, nois, joves, adolescents. Posem-vos les piles, que aquí a casa hi vivim tots, per tant hem de treballar tots amb les feines. I altres éssers d'aquest planeta. Hi ha altres éssers d'aquest planeta. Sí? Quina caracterització podem fer? Això, no? Oh! Sí? Ei! Tan difícil és d'escombrar? Vinga, home! Espavileu! La meva iaia canta una cançó que diu algo diu, si jo tuviera una escoba. Què dius? No? No la coneixeu? No. Què pot fer la sortida? Per exemple. O escombra, no? ¿Lleva micro? Perfecte. Us ha agradat, Tots junts. No, amb el micro I sabeu rentar un plat? Ah, i sabeu rentar un plat? Papes, hola, sabeu rentar un plat? Qui segueix? Qui se li ha acudit alguna cosa amb els plats? Ningú? Ah, sí. Els emoticones pots posar-hi un plat. De emoticones, als editors un plat, per exemple. Molt bé. Qui se li ha acudit alguna cosa dels plats? Que quan
L'heu vist, la pel·li de Karate Kid? Què diu? Cera, pulir cera. De cera, pulir cera. I és com rentar un plat, no? És com rentar un plat. I així els papes, que aquesta pel·lícula segur que l'han vist, ho tindran facilíssim. I quan diu això pots fer els moviments de dar cera, pulir. La brujita, no? Fa el moviment. Dar cera, pulir. Molt bé, molt bona. Carai, tu estan sortint idees molt bones, Què més? Com segueix això? Rentem plats, els papes fan dar cera, pulir cera. Com segueixo? Carolina? També podem dir, ja sabem que les dones són superdones, però els papes també han de fer alguna cosa, El lío! No sé. Vinga! Superdones, què podem posar d'emoticona? Sí? Segur que trobem una emoticona que una dona la fa així, com si fos una supergirl. Però picat... Coses importants que heu de tenir els que filmeu. Aquesta finestra ens fa anar molt malament. Per què? Per la llum. Si jo estic gravant així, què em passa? Estic a contrallum. Per tant, la brujita es veurà molt fosca, perquè tinc la llum darrere. Per tant, la filmo des d'aquí, millor. Sobretot, penseu-hi. Sí? Anem a omplir escaleta? Sí. Vinga, va.